Senyor Molina Luque, quan vostè vulgui. Gràcies. Bé, bona tarda. En primer lloc, la primera idea que em ve al cap és recollir el que ha dit la doctora Marina Subirats, és la diversitat i en relació a l'equitat. Una cosa és l'equitat, la igualtat, i una altra cosa molt diferent és la diversitat. Hem entès tradicionalment que tractar tothom igual de la mateixa manera era la igualtat i això era un error greu. Jo crec que en aquesta línia estem la totalitat dels que hem intervingut fins ara. La meva idea que jo plantejava era fer un símil també gairebé com d'entrenador de futbol, tot i que últimament el dels entrenadors va una mica amb dificultat. Estem treballant sobre uns indicadors en relació amb un índex de desenvolupament socioeducatiu. Li hem dit un 3-4-3, que serien les 3 Is, per superar 4 Ds, 4 discriminacions, i finalment amb 3 eixos que han de vertebrar aquest repensar l'educació d'avui i de futur. La primera idea és que educar i l'educació no pot ser d'una altra manera que és una socialització al llarg de tota la vida. I efectivament l'escola, el sistema educatiu, és dels elements fonamentals en aquesta socialització, en aquesta educació. Però l'educació ha de ser les 3 Is que comentava. Ha de ser una educació inclusiva, ha de ser una educació intercultural i ha de ser una educació intergeneracional. Ha de ser inclusiva per aquesta mateixa raó que estàvem dient de l'equitat. Hem de tenir cura i advertiment de lo que poden ser les bretxes. S'està parlant de la bretxa digital, amb tot això de la pandèmia de la Covid-19, efectivament les TIC, les noves tecnologies, com ja s'ha comentat anteriorment, han estat un punt culminant de veure que realment són complementàries, que tenen un ús molt positiu, però que alhora poden evidenciar aquesta bretxa digital. És a dir, hem de lluitar per l'equitat, també en aquest sentit. I també ens ha demostrat que les TIC no poden suplantar en absolut l'educació, l'escola en majúscules, per les mateixes relacions socials. S'aprèn en la relació intersubjectiva. Per tant, necessitem trobar-nos com no pot ser d'una altra manera. L'educació intercultural ha de ser intercultural. Sí, no estem parlant de multiculturalisme ni de relativisme cultural. Ha de ser intercultural perquè la diversitat de cultures, de pensament, de cosmovisions ens ajuda i és un enriquiment mutu conjuntament per el que significa la preparació de valors, normes, de convivència, i ha de ser també intergeneracional. Hem estat acostumats també per definicions d'autors diversos, sociòlegs, filòsofs, etc., que han anat dient que l'educació era la transmissió de les generacions adultes a les més joves. Sí i no, perquè nosaltres ara també estem treballant sobre un neologisme, un nou concepte, que li diem profiguració, que és posar en evidència, ja que abans s'ha parlat que evidentment hem de parlar, valgui la redundància, d'evidències i no d'ocurrències, és la idea que la interdependència intergeneracional és el que pot permetre el concurs de les generacions a fer una educació més fructífera. No únicament ensenyem els adults o la gent gran als més joves, sinó que els joves estan ensenyant, i amb el de les TIC és evident, a les generacions adultes en un conjunt d'ensenyament-aprenentatge que vertebra també i articula aquest discurs, aquest debat entre generacions. Per superar o per enfortir la convivència, una convivència que ha de superar els conflictes, sobretot les violències, perquè el conflicte en si mateix no és ni positiu ni negatiu, la violència sí, evidentment, que són 4 discriminacions, bàsicament, els ismes que diem. La discriminació per raons d'una suposada raça o grup cultural, que és el racisme, la discriminació per raons socioeconòmiques de classe, que ara sembla que no es parla tant però existeix, que és el classisme, la discriminació per raons també de gènere, li direm directament masclisme, en una societat, com ha comentat la doctora Marina Subirats, patriarcal i que encara és androcèntrica, evidentment, i per superar una discriminació que és per raons d'edat, que és l'edatisme. Quan aquest concepte va aparèixer a finals dels anys 60 era sobretot en relació a l'edat
de la gent gran, és a dir, la discriminació per raons d'edat de la gent gran. No se li fa cas, la soledat no desitjada, riure'ns, etc. Però també tenim la discriminació per edat dels joves. També hi ha edatisme en relació als joves com, malauradament, ho estem vivint en relació a la Covid. Posem l'etiqueta al grup juvenil, com si tots els joves fossin de la mateixa manera i en negatiu. I per acabar, els tres eixos, si no, no complementaria l'equip de 3-4-3 i els davanters no estarien contents. La idea és que 4 eixos que marquen tot això que estem dient. Les 3 S's. La solidaritat que va en relació a la convivència, però també amb l'equitat. I fins i tot la neurociència ens està dient que quan cooperem, quan som solidaris, l'oxitocina entra en joc. És a dir, per tant, ens interessa, ens trobem feliços quan cooperem. L'altre eix és, tal com estàvem dient en relació a la solidaritat, la sostenibilitat, no únicament per l'agenda 2030 dels ODS, que també, els objectius de desenvolupament sostenible, sinó també la sostenibilitat en termes de la pròpia humanitat i la sostenibilitat del conjunt educatiu. I, per últim, la S de socialització intergeneracional. La convivència entre generacions, estem promovent la idea de centres intergeneracionals amb el concurs de gent gran, de gent més jove, i també aquí s'ha parlat de que pot haver-hi, tant la ministra d'Andorra com el conseller d'Educació han parlat de noves professions. Hi ha una que està naixent, que és la mediació intergeneracional. És un perfil professional que també existeix i que pot culminar amb aquesta idea. I per acabar, una última idea de futur, que és el que uns sociòlegs japonesos, actualment, 2020, estan treballant, que és la futurabilitat. El nivell de felicitat que tenen les generacions que sacrifiquen d'alguna manera èxits o guanys presents per generacions futures. I això dona felicitat, que també de vegades ens oblidem. No estem parlant del currículum de la felicitat en el sentit de que no serem rigorosos, en absolut. Estem demanant aquesta idea de felicitat en relació a la solidaritat i a la cooperació.